La campana sona per la Yumeco. En el nom de Buda, vejam per qui serà la sort, ara el tiro. Au! Sí! Atenció a la segona tirada. Ha sortit un 2 que juntament amb el 8 d'abans fan el 82. Oh, no ens ha tocat. M'ha tocat! Què? M'ha tocat, tinc el número 82. Mireu, és un nen. Vinga, vine cap aquí. Sí, que ha guanyat. Poder tocar la campana en la nit de Cap d'Any. Enguany el campaner oficial de Cap d'Any serà en Kenichi Mitsuba. Espero que ho facis bé, noi. D'acord. Bufa, quina sort que té. Seràs el campaner? Sí, li ha tocat a ell entre tota una pila de gent. Ja ho sabràs fer bé, una cosa tan important. I tant, no sóc cap malindro i no m'esllumaré per tocar 10 o 20 vegades la campana. Però què dius? No saps que s'hi toquen 120 campanades? Què? No pot ser, jo no n'he sentit mai més de 18. És que no t'aguantes la son i sempre t'adorms abans que s'acabi l'any. Tocar 118 vegades, escolta, Tori, m'has d'ajudar. No estic gaire segur que ho pugui fer. Tranquil, encara falten 3 dies. T'entrenaré perquè puguis tocar moltes vegades la campana. Un entrenament per tocar la campana? I al cap d'una estona... Un, dos. Comencem per córrer, per tenir el cor resistent. És la base de tot. Ei, espereu-me! Mira, Kenichi, per ser un bon campaner és molt important tenir l'esperit tan sa com el cos. Seure bé és bàsic. Tant més és que tinc els peus i mal. No puc més. Encara que no ho sembli, m'ha costat molt muntar tot això. És el més semblant al que deu ser la campana. Per què no hem fet això des del començament? Espera, no l'estiris amb tanta força, Kenichi. No pateixis, ja ho veuràs. Vaja, em sembla que patirem molt la nit de Cap d'Any. I a l'endemà... Senyores i senyors, ja falta poquíssim per a l'any nou. D'aquí un moment començarem els tocs de campana i desitjarem un any de pau per a tothom. Que la campana soni per tota la ciutat. Sí. El campaner oficial d'enguany només té 10 anys. És en Kenichi Mitsuba. Kenichi, ets el millor! Vols, quina enveja que li tinc? Kenichi! La Yumeco ha vingut! Tocaré la campana fins al final per la Yumeco. Tocaré per la Yumeco! Mira, ara comença. Bona nit! Hola, Subame, què hi fas aquí? He vingut per passar el Cap d'Any amb la Tori. Estarà molt content. Han anat a veure els tocs de campana. Me n'hi vaig, fins ara! Ves alerta, Subame. Aquest toc va dedicat només a la Yumeco, vinga! Caram, l'ha fet per mi! Però qui es pensa que és en Kenichi? Vinga! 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 Ai! Em sembla que en Kenichi ja comença a fer figa. Potser l'hauríem d'ajudar tots plegats en un dia tan especial. Sí, Kamomaki, tens tota la raó. Som-hi! Truc ninja de la transformació! Perdona, em toca primer a mi. Ei, Kenichi, surt d'aquí i descansa. Vinga. Moltes gràcies, Kenichi. Què? Si en Kenichi sóc jo! Aquí n'hi ha un! I allà un altre! Un altre per la Yumeco! Tinc ganes de tocar-la. Jo també! Vull tocar la campana. I jo també ho vull. Pedra, paper, tisores. N'he guanyat. Jo sóc en Kenichi. Un altre per la Yumeco! Vinga, afanya't! Acaba d'una vegada, Tori, que tinc ganes de tocar-la. Ai, sí que cansa tocar la campana. Aquest per la Yumeco! Ja! Per la Yumeco! Ui! Per la Yumeco! Au!
Vaja, que bé que s'ho passen tots plegats. Jo també m'apunto a tocar la campana. Trot ninja de la transformació! Que bé, alça Manela. Per la Yumeko! Au! Un altre per la Yumeko! Nyip! Aquest per la Yumeko! Aquesta vegada per la Tori! Ja! Tots són en Kenichi! Ai!